La celebració del 30è aniversari de la Federació Catalana d'Associacions i Clubs UNESCO. Em dic Francesc Torradeflot i sóc el director de l'Associació UNESCO per al Diàleg Interreligiós. L'activitat d'avui és sobretot per commemorar els 30 anys de la Federació d'Associacions i Clubs d'UNESCO de Catalunya, que és una organització que reuneix totes les associacions i clubs de la UNESCO, de la societat civil catalana. Intenten difondre els valors de la UNESCO a la societat catalana. I avui intentem celebrar-ho d'una manera doble, d'una banda a través d'una conferència d'un dels ponents que té avui en dia més predicament a Catalunya, que és el Xavier Meloni, que és un filòsof, antropòleg, també teòleg, expert en diàleg interreligiós. Tenim una meitat connectada a la família, als amics, a la cultura, a la tradició, al país, a la tradició, al sexe, al llenguatge i a molts altres valors. Però també tenim una meitat desitjant que la deixin sola per contemplar l'oceà. Aquest és el nostre caràcter peninsular i sense trama. I després la segona part serà una mena de concert. Aquest concert és de la coral interreligiosa de l'Associació UNESCO per al Diàleg Interreligiós, que és l'única coral a tot l'estat espanyol que és interreligiosa ella mateixa i a més canten cançons i peces de totes les tradicions religioses. En els darrers 15 o 20 anys han arribat a Catalunya ciutadans procedents de tot arreu del món que han portat les seves cultures i han portat les seves religions. Han arribat aquí i a poc s'han anat acomodant, entre cometes. Insisteixo, hem de ser conscients de que aquest procés, en grans termes, s'ha produït d'una manera admirable, penso jo, amb pau i amb harmonia. Quan em conviden grups de diàleg interreligiós, quan hi ha activitats relacionades amb el diàleg interreligiós, per mi són prioritàries. És acceptar profundament i radicalment que som éssers perspectivals, és a dir, que no assolim la totalitat. Sí que tenim anhel de totalitat i anhel de plenitud, però cadascú de nosaltres i adquireix a través de del seu angle d'accés. Fa 15 anys que el govern crea una direcció general que s'ocupi de les relacions amb les confessions religioses. És l'única comunitat autònoma que a Catalunya que té una part de l'administració que es dedica a aquesta temàtica. Som els únics. L'altre punt fort del país és que existeixi justament aquesta associació, que és l'AUDIR, perquè llavors ja no és el govern que creu que cal treballar, ja no és les confessions religioses que creuen que han de dialogar. L'AUDIR és la societat que creu que hi ha un treball que cal fer per acostar les diverses confessions religioses.
L'associació UNESCO treballa en diferents camps. El primer camp és fer conèixer la diversitat religiosa i també de conviccions, perquè també incloem els no creients, els ateus. Després, el segon camp és educar en la sensibilització en el diàleg interreligiós. A més, tenim 8 grups de diàleg interreligiós permanents. Tenim relacions amb les xarxes internacionals de diàleg interreligiós. Hi ha, per exemple, budistes, hindús, musulmans, jueus, cristians de les 3 branques, catòlics, ortodoxos i protestants. També col·laborem amb testimonis de Jehovà, amb mormons, també amb brahmakumaris, amb minoritàries, diguéssim. Em pregunto si tindria sentit sortir d'una trobada interreligiosa on nosaltres hem parlat sense que s'hagués produït